hay unos de leche que ahora me gusta. Me toca el cambio de barra. No me ha tocado el cambio de barra. Oh!
És un equip molt jove i la presa de decisions dalt està passant molt factura, però sí, no, l'important és que l'equip genera molta ocasió ofensiva i ens dona per a remuntar i ens dona per a acabar el partit, i són coses que a mesura que avança la temporada anirem corregint i la gent jove pues, anirà maurant i solventarem partits, però ara ens està costant molt. El partit està tremendament obert a pesar del 2-0, perquè la Yalo és bon equip, es penta molt, però sabíem que nosaltres anem a tindre també dos, tres ocasions clares, anem a tornar a tindre paciència, no perdre els papers, estava l'ambient molt crispat, però hem mantingut l'11, i al final han arribat les ocasions i hem pogut sentenciar el partit. Però bé, que sigui gran temps. Ja sabíem a què veníem. Que la primera part nosaltres pues, ens ha faltat intensitat, l'agullent s'ha passat per damunt, ha sigut un rodillet i felicitar el rival i ja està. Sí, perquè haguem pogut finir que tal el partit en els primers 45 minuts i per lo que diu en el futbol qui perdona la paga i encara han patit fins al final. Però bueno, tres punts importants i a veure si podem enganxar-se dalt. Nosaltres hem sigut un poc, no estàvem al 100%, ells han anat a tope, s'han fet un 2-0 per damunt, i entonces en descans ja era molt difícil. El que passa que hem tingut uns 20-25 minuts molt bons, que hem fet el 2-2, i després, per un detall que ha sigut un gol en fora joc, ens han fet el 3-2. Entonces el partit ahir han volgut remar, però ja pràcticament s'havia acabat. Este año es el año. Por fin voy a independizarme. Después de un tiempo saliendo juntos, es momento de vivir juntos. Somos un miembro más en la familia. El piso se nos queda pequeño. Vamos a buscar una casa de campo. Los chicos ya tienen su casa. A nosotros esta se nos queda grande. Vamos a mirarnos un pisito. Capitalia Inmobiliaria te ayuda en todas las etapas de tu vida.